No, però no. Va ser prop d'un any que es crearen aquestes galeries comercials de Salvador, un espai a descobrir els balbons, èpoques amb molts d'establiments tancats. Era el centre comercial més important de Palma, després va pegar una davallada i ara doncs poquet a poquet estan venint més comerços i s'està tornant a revitalitzar tot. Ja no és Sant Miguel, no és Sindicato, no és una calle tan concurrida i bueno, los precios están un poco asequibles dentro de lo que es el pequeño comercio. A dia d'avui són pocs els locals que no aixequen la persiana, comerços variats i un grapat d'establiments de restauració amb una clientela fidel i local. He vist que el canvi està ara fenomenal. Uns servicis extraordinaris, oferta de tota classe, en el centre de Palma Superior. Bueno, antes no hi havia tant de bars, que ara avui en dia per tot hi ha molt de bars, i ara que hi ha el bar pues, està com a més animat. Està més bé, sí. Sí, perquè no hi ha gent de resident, així com hi ha llocs que tots són estrangers, que hi ha gent de per aquí. Popularitat privada per a dos propis. Un fet suposa una càrrega que no per als propietaris. Que no tindrien, si se puede ayudar un poco en el tema de la campaña de Navidad, tema de luces, tenemos que hacernos nosotros a nivel particular y hacer una recolecta. Y te ponen luces a 20 metros y no te ponen aquí dentro. Creo que tenemos que el mismo derecho, porque esto de pasaje particular es una calle colindante a Plaza España, Puerta Pintada, Olmos. Una remodelació doncs, d'esterra, de ses parets, pintura més seguretat, càmeres o vigilància, també quan són dates festives com Nadal, doncs, que ens ajudessin amb les llums. Per això demanen a les institucions col·laboració per al seu manteniment i campanyes de dinamització comercial.